El cert és que tots els nens i nenes de la comarca poden estar tranquils perquè la cagada del tió d'enguany està completament assegurada, o així se suposa que serà després que el passat divendres tornés a Olot el gegantó Tió, una figura de la faràndula aglutina, inicialment capgros, elaborada per Modest Fluvià, i que ara Tavi Algaró i Àngel Rigall l'han transformat en un petit gegant, un tradicional personatge nadalenc encarregat de fer acostar, allà on va, els tions a totes les llars perquè la nit del 24 de desembre estigui tot a punt. Desenes d'infants, acompanyats de les seves famílies, van aplegar-se a la plaça del Carme per escoltar primer el conte Tió, Tió, Caga, Tió, de Charlie Reixac i Tavi Algaró, contat per la Pepa Contes, per tot seguit veure ballar el gegantó per part de l'Esbart d'Olot i amb música dels Ministrers de la Boera, interpretant una peça de Joan Josep Maians, en la qual s'hi podien escoltar tot d'instruments poc habituals. Des de fa uns anys, aquí a Olot, doncs, s'han anat fent música de faràndula, també per aquests instruments més antics. El Cobla del Ministrer està formada doncs, per flabiol i tamborí, sac de gemecs, tarota, el fiscorn i el timbal. De fet, és donar a conèixer un tió que va aparèixer aquí fa 20 anys i que va fer que hi hagués tota una processó de tions, i cada nen i cada nena a la plaça Major van poder tenir el seu tió i tothom va tenir un regal. Ep! Fins i tot jo, eh? És important per diversos motius. Un d'ells és que no hi ha figures de faràndula que ballin a l'hivern, perquè normalment les peces d'imatgeria festiva surten quan són festes majors, i a l'hivern, aquí a Catalunya, sobretot a la nostra zona, no és que es doni gaire aquesta casuística. Una tarda màgica, pocs dies del Nadal, quan tots aquests nens i nenes picaran ben fort els seus tions.